Bon dia a totes i a tots. Feliç diada de Sant Jordi. Gaudiu molt del dia d'avui, on la cultura surt massivament als carrers i on els llibres entren massivament a les nostres cases. Per tant, un dia màgic i molt especial. A mi m'encanta. Jo us recomanaré o us explicaré alguns dels llibres que tinc en ment comprar-me o que ja m'he llegit. En català sóc una enamorada del Xavier Bosch i us recomano tots els seus llibres si no us els heu llegit, però avui jo agafaré el seu últim llibre, el de La dona de la seva vida, que és un llibre que parla amb la seva sensibilitat característica i amb el seu bon escriure dels secrets que amaguen moltes famílies. Per mi crec que és una combinació perfecta d'emocions i intriga on es tracta un tema tan important com van ser els nens i les nenes robades. Pel que fa a la novel·la en castellà, us he de confessar que sóc una apassionada de la novel·la negra i avui us recomanaré, si no us els heu llegit, la trilogia de la Carmen Mola, La novia gitana, La red púrpura i La nena, on la intriga i el suspens estan garantits. I per acabar, jo avui també agafaré el Premi Planeta 2020, que va ser per la Eva García Sainz de Urturi, que amb Aquitània combina també el thriller, com us deia que sóc una apassionada, i la novel·la històrica. Per tant, gaudiu molt d'aquest dia, gaudiu molt de les vostres famílies i gaudiu d'aquests moments màgics del dia de Sant Jordi.